Catalans, catalanes, Sarkozy, que potser és que no. Aquesta ha estat una setmana complicada. Sort que la venda de llibres per Sant Jordi es manté com una rosa perquè el Barça ha dit adéu a la Lliga, ha dit adéu a la Champions. I a sobre, en Mariano Rajoy pretén que diguem adéu a l'autogovern. Si no complim l'objectiu de dèficit, amenaça d'intervenir-nos. Sí, home. Què s'ha pensat aquest? Que som Grècia? Doncs ja n'hi ha prou de practicar el grec amb nosaltres. Picantó! Gràcies. Exigim el nostre dret a decidir. A decidir quina serà la propera retallada que farem, és clar. A la Generalitat només entra qui nosaltres volem. Bé, i l'Alícia, que té una còpia de les claus. Però només per regar les plantes quan no hi som. I pactar de tant en tant. Res formal. Ei, només som pacte amigos. Ara bé, si volen entrar per la força, toparan amb la nostra protesta. Concretament, amb la nostra cançó protesta. Som-hi! No, no, no ens intervindran. No, no, no ens intervindran perquè volem les claus de la caixa. Quina ràbia que fan durant. Ei, perdoneu, però és que no se m'acudia cap altra paraula per rimar amb intervindran. Bromes a banda, sapigueu que si Catalunya és intervinguda, avançaré a les eleccions. Kamikaze! Gràcies. És important tenir un pla B. I si no funciona, me n'aniré a viure a Formentera. Aquest és el pla bastant bé. Però no avancem esdeveniments. De moment, si el PP no modifica els pressupostos, escolteu, hi votarem en contra. L'Alícia s'emprenyarà, però amb un simple «Lo siento mucho, me he equivocado, no volverá a ocurrir». Me la guanyaré un altre cop. Tan segur com que els pollastres no ballen breakdance. Bé, escolteu, ei, deixem-ho córrer. En fi, per acabar, permeteu-me que dediqui unes sinceres paraules a la Mònica Terribas. Com sabeu, la Mònica abandona TV3. No sé quina mosca li deu haver picat. Però perquè vegi que no hi ha rancúnia, jo mateix donaré pas al vídeo d'homenatge que li han preparat els del Polònia. Altres coses no, però agraïts ho són molt. Catalans, catalanes, Sarkozy, que potser és que no. Visca Catalunya. Amb il·lusió. Bona nit. Això és la nit, el dia. Per què? Per què? Per què? Per què? Per què? Tot. Per què? Per què? Per què? Per què? Per què? Per què? Doncs ara podrem veure. Per què? Per què? Per què? Per què? Per què? Per què? I per què? Encara més. Per què? Per què? Per què? Per què? Per què? Per què, collons? Tot. Per què? Doncs perquè vull aclarir-ho tot. Per què? Tot. Prou! Què dèiem? Que el Cuní vol presentar la nit al dia. I què hi poso els matins? Ah, que vol presentar les dues coses. I finalment, el diari japonès Osaka Press de Kyoto titula així: contundent, sens dubte. Pilar, com diu, man? No, home, però ara no... Ah! Auxilia'm! Hauria de fer un gest d'estima... Variable que pot admetre moltes interpretacions. Ara bé, En Tomàs Molina. La previsió meteorològica per demà. En Tomàs Molina. Que descansi.